Hola a tothom, anem a fer l'últim vídeo d'aquest tema de l'empresa, les obligacions fiscals i frau fiscal. Vosaltres com a alumnes sentiu fiscal i us ve al cap potser en judicis o advocats, però en economia aquesta paraula s'està referint als impostos que hem de pagar. Llavors, l'empresa com a tal té unes obligacions fiscals, uns impostos que ha de pagar ella. Llavors, el primer són l'impost de societats. L'impost és un percentatge sobre els beneficis. És a dir, si l'empresa té beneficis, ha de pagar un 25% d'aquests beneficis a Hisenda. I també ha de pagar un 30% pels treballadors. És a dir, imagineu-vos que un treballador cobra 2.000 euros. Doncs el 30% de 2.000 euros, que són 600, hauria de pagar 600. És a dir, l'empresa paga realment 2.600 euros per a aquell treballador. D'aquí que moltes empreses no vulguin fer els contractes als treballadors per no pagar aquesta cotització social, per estalviar-se-la. L'empresa ha de pagar més impostos, però aquests dos són els principals. Però que també paguen uns altres individus, els treballadors i els consumidors de l'empresa. Anem pels treballadors. Els treballadors han de pagar l'IRPF, que és l'impost de la renda de les persones físiques. Llavors, aquest depèn del treballador, de la nòmina, de tot, però ho han de pagar a través de l'empresa. És a dir, si el treballador hauria de rebre 2.000, doncs li traiem d'aquí 300 euros i li pagaríem 1.700. Per què? Perquè l'empresa agafa aquests 300 euros i els ha de donar a Hisenda. Llavors, el paga el treballador, però l'intermediari és l'empresa. Una altra part que és intermediària són les cotitzacions socials. També paguem un 6,5% de cotització social, però també ens ho paga l'empresa, és a dir, ens ho treu del sou i ho paga directament a Hisenda. És l'intermediari. Llavors, del sou ens treuen l'IRPF i les cotitzacions socials, que les hauríem de pagar igualment, però l'empresa ens fa d'intermediari i així no hem d'anar nosaltres a pagar a Hisenda. I també és l'IVA. L'IVA el paguen els consumidors. Per cada producte comprat en aquella empresa ha de pagar un IVA, que és un 21%, excepte en alguns casos. Però això ja ho veurem més endavant. Què passa? Que és molt, molt important que l'empresa faci els contractes i pagui tot el que ha de pagar, perquè si no ho paga es diu que és un frau fiscal. El frau fiscal ens perjudica a tots. Per què? Perquè hi ha menys serveis que l'Estat pot comprar. Amb tots aquests impostos l'Estat ho organitza i ho pot pagar com a ajudes, com a millorar les carreteres, els parcs, els aeroports, pagar les pensions, les ajudes quan no tens treball, quan necessites alguna beca. Tots aquests diners surten d'aquí, dels impostos. Llavors, si hi ha frau, hi ha menys impostos i menys serveis que pot donar l'Estat. I també, com a treballador, estàs desprotegit. Vol dir que no tens dret ni a un accident, quan tens un accident, a cap assegurança, que la pensió no figura com que estàs cobrant, per tant la pensió serà menor, l'atur no tindràs perquè estàs figurat que no treballes, per tant, els treballadors queden totalment desprotegits. És a dir, el frau fiscal no s'ha de consentir i sempre hem de pagar-ho tot pel bé de tothom. Doncs fins aquí el tema de l'empresa, espero que us hagi quedat clar, ens veiem a classe. Adeu!